Això no puc fer-ho des de la tablet, no? Sí, entra al Facebook. Estem en directe ara, David. Perfecte. Som-hi, doncs. Deixo de compartir perquè parli la Soraya. Vinga. Molt bé. Et deixo... Molt bé. Bé, doncs bona tarda a tothom. Soc David Batista, coordinador tècnic de l'entitat EGIPCAT, i avui farem en directe una formació que s'emmarca en el Pacte de l'Estat amb la Generalitat de Catalunya contra les violències masclistes. Agraïm al Pla Integral del Poble Gitano el seu suport en aquest projecte i també volem agrair en nom d'EGIPCAT l'Ajuntament de Reus en la seva participació en el dia d'avui, en concret a la regidora de Participació i Bon Govern, Montserrat Flores. Ara li passo la paraula a la moderadora virtual d'avui, Soraya Claveria. Bona tarda, Soraya. Bona tarda, David, bona tarda a tots. Jo soc Soraya, soc coordinadora de l'EGIPCAT aquí a Tortosa. Avui seré la moderadora virtual d'aquesta formació que s'emmarca en el Pacte de l'Estat i la Generalitat de Catalunya contra les violències masclistes. Des de l'EGIPCAT, com ha dit també David, volem agrair al Pla Integral del Poble Gitano el seu suport i la seva companyia que ens ha fet per dur a terme també en aquest projecte. Recordar-les a les persones que m'estan veient que poden deixar els seus comentaris via Facebook i nosaltres formularem les preguntes. EGIPCAT, com a entitat del membre de la taula del tercer sector, estem compromesos amb els drets, llibertats, igualtats, interculturalitat i empoderament de les persones, en el marc de la cultura de la pau i el diàleg entre iguals. En la formació d'avui parlarem de les dones empoderades, llenguatge i comunicació no discriminatòria. A vegades no ens trobem en actes discriminatius, però sí en comunicacions o en llenguatges, i això també ho tractarem avui.
Aquest taller anirà a càrrec de Vanessa López, de la consultora Genera Innovació. Bona tarda, Vanessa. Hola, bona tarda, Soraya. Bona tarda a tothom. Tenim una convidada de luxe que ja forma part de la nostra gran família de l'ETIPCAT, Montserrat Flores, regidora de Participació, Bon Govern i Serveis Generals de l'Ajuntament de Reus. Bona tarda, Montserrat. Bona tarda, Soraya. Per últim, tenim una companya de la Junta Directiva de l'ETIPCAT, Gitana de Tarragona. Ella està treballant en lideratge ètic amb el projecte Vitamina a Cambrils. I és Carmen Gutiérrez. Bona tarda. Hola, bona tarda a tots i a totes. Abans de passar-li la paraula a Montserrat, m'agradaria fer un incís. A l'ETIPCAT tenim un fort compromís amb la lluita de les violències masclistes i de violència vicària. Moltes persones encara no han conegut o no es coneix molt el llenguatge de la violència vicària, que vol dir quan els fills pateixen aquesta violència també. Volem mostrar el nostre rebuig als fets que fa unes setmanes a Tenerife han viscut desgraciadament. Des de l'ETIPCAT enviem el nostre condol i respecte a Beatriz Cimeran, mare dels nens, de les nenes Olivia i Anna, que Déu et doni consol i en aquests terribles moments que esteu passant. Treballem i continuem treballant per erradicar tot tipus de violències. Des de l'ETIPCAT demanem al Parlament de Catalunya a posar en pràctica la llei del 19/2020, aprovada al Parlament de Catalunya el 30 de desembre, d'igualtat de tracte i no discriminació. L'objecte d'aquesta llei és garantir el dret a la igualtat de tracte i a la no discriminació i erradicar qualsevol actuació o comportament que pugui atemptar contra la dignitat de les persones i contra el lliure desenvolupament i lluita d'expressió, sense cap mena de discriminació de la personalitat i de les capacitats personals. Emplacem el conjunt de la ciutadania a expressar la nostra repulsa davant de la violència vicària i el suport de les dones a infants que la pateixen. Les volem vives. No, ni una más, ni una menos. Nos queremos vivas. Ara sí, donem per començar la formació i li passo la paraula a Montserrat. Moltes gràcies. Bona tarda a totes i a tots. Només volia adreçar-me a vosaltres i a les persones que ens segueixen a través de Facebook. En primer lloc, per felicitar GIPCAT per aquesta iniciativa, que no és la primera, ni molt menys, que fa en favor de la situació de les dones. Hem tingut ocasió en el passat de presenciar a Reus mateix, i també tinc constància que s'ha fet en molts altres llocs, xerrades, tallers i ocasions per trobar-nos, per aprendre, per reflexionar sobre com hem d'avançar cap a una societat on les dones tinguin els seus drets reconeguts. I cada vegada que hem fet alguna cosa d'aquestes i de les quals GIPCAT ha organitzat, sempre hem fet èmfasi en el fet que els drets de les dones són drets de les persones i que persones ho som tothom, això ho tenim claríssim. I per tant, que fomentar els drets de les dones, i no només des d'una qüestió teòrica i d'una declaració, sinó a la pràctica diària i en molts dels aspectes de la nostra vida normal, familiar, laboral, molts altres aspectes, fomentar-ho, això pertoca a totes les cultures i a tots els grups que viuen en aquest país, i perquè els drets de les dones són compatibles amb totes les cultures i totes les tradicions. Tant aquelles tradicions culturals que fomenten més potser un perfil de vida més individual, més individualitzat, com aquelles cultures, com per exemple la gitana, que fomenten molt la vida en comunitat. Aquí també els drets de les dones hi caben i són possibles i cal buscar de quina manera això s'ajunta amb les tradicions rebudes durant molt de temps. I aquesta és una feina, que és conjuminar els drets de les dones i les tradicions rebudes, que l'ha de fer el poble gitano en si mateix. Per això que és molt d'agrair aquestes iniciatives que fomentin no només l'aprendre, sinó també donar la vostra pròpia resposta al respecte. Sobre la comunitat, deixeu-me fer un petit incís arran d'això que comentava ara la Soraya. En una comunitat com la gitana, en la qual es valora molt el vincle amb els fills, però també amb els pares, amb els avantpassats, amb les persones grans, és molt important tenir en compte que aquesta violència vicària, que com molt bé assenyalava la Soraya, significa fer mal a una dona, no a ella directament, sinó a través d'aquells éssers que ella s'estima. Per tant, utilitzar el xantatge o el maltractament a les persones que ella s'estima per fer-li mal també a ella. Pensem que aquí també hi entra moltes vegades fer mal als pares d'ella o als avis d'ella.
i tractar malament la sogra, per exemple, o tractar malament les familiars directes o els seus germans és una forma de fer-li mal a ella. Per tant, és també una forma de violència vicària al costat d'aquest que lamentablement he vist aquests últims dies, com és el maltractament als fills. Aquests són aspectes que també s'han de condemnar i evitar i no permetre en el dia de cada dia. No, a la meva mare no li pots dir això, perquè li fas mal a ella i em fas mal a mi, les dues coses a la vegada. Per tant, crec que és un missatge que potser en la comunitat gitana s'entén molt millor fins i tot encara que en altres àmbits del país. Bé, parlaves també per respondre a aquestes coses tan interessants que has dit, la necessitat de posar en funcionament la llei per la igualtat de tracte i no discriminació, totalment cert. La llei es va aprovar, era l'objectiu del mandat, abans que s'acabés la legislatura anterior, però ara cal posar-la en funcionament a través del reglament i, per tant, esperem i ens sumem al vostre desig i a la vostra petició que el nou govern sortit d'aquest Parlament posi en funcionament aquest reglament i aquelles eines, aquells organismes, aquells observatoris, aquells òrgans que han de permetre que qualsevol persona que es vegi víctima de qualsevol discriminació, sigui quina sigui, i les dones, evidentment, en són un exemple, però també poden ser molts altres col·lectius que per raons diverses es vegin discriminats, puguin acudir-hi. I pel que fa al que ens ocupa avui i a la xerrada que ens farà la Vanessa, dir-vos que la llengua és molt important en tot això que ens portem entre mans, perquè com parlem reflecteix com ens sentim i com pensem. I quan parlem influïm en com les altres persones també es comporten. Quan tu parles d'una determinada manera i fas servir determinats conceptes, determinats vocabulari o una forma d'adreçar-te o de parlar d'algú, estàs connotant, estàs dient quin concepte tens d'aquesta persona. I quan parlem diferent dels homes i de les dones, en segons quins aspectes, en segons quines connotacions, estem marcant quin rol li donem a aquella persona en el dia de cada dia i quin rol li donem a aquella persona en la comunitat on es mou. I de la mateixa manera, quan fem les dones invisibles i no parlem de les dones perquè parlem sempre sistemàticament en masculí, amb allò que diem ja s'entén que les dones estan a dins, en el fons les estem fent invisibles. I això no és aquest empoderament que molt encertadament heu posat en el títol. Per tant, és molt important aprendre, potser no tant els trucs concrets del dia a dia, que alguns sempre va bé de fer-ne servir, com ser molt conscients que la nostra llengua influeix molt en allò que fem. Per tant, enhorabona per la iniciativa i amb ganes d'escoltar la Vanessa i aprendre'n. Em disculpareu, però, perquè jo, per raons de l'agenda de feina, del càrrec, no podia acompanyar-vos tota l'estona, per tant, me quedaré una estona a escoltar-vos i després no interrompré, sinó que directament m'absentaré sense fer més soroll. Moltes gràcies i endavant. Gràcies a ti, Montserrat, no es preocupe. Gràcies. També estem desitjant escoltant a Vanessa, que aporta ella els seus coneixements sobre la situació de les violències masclistes i també vicària. I, bueno, Vanessa, te passo la paraula. Molt bé. Compartiré una mica una presentació. Molt bé. Bona tarda a tothom. Soc Vanessa López, ja m'ha presentat la Soraya de Gènere i Innovació. Avui volia fer, com bé apuntava la Montse, una mica reflexionar al voltant de com utilitzem nosaltres el llenguatge i la comunicació, aquesta quotidianitat més enllà del marc teòric. És a dir, el que nosaltres fem al dia a dia influeix molt en visibilitzar, invisibilitzar, empoderar o no donar valor a les dones i als homes. Entenem i entenc que el llenguatge i la comunicació també pot ser una forma de violència, de discriminació vers les dones, i no només vers les dones, sinó vers molts col·lectius vulnerables, entre ells moltes vegades la comunitat gitana. Avui no és objecte del llenguatge i la comunicació de discriminació vers altres col·lectius, però sí que és veritat que també depèn com ho utilitzem, també estem discriminant altres col·lectius que són molt més vulnerables. Per això és tan important ser conscients, que siguem conscients que tal com parlem és molt important perquè podem discriminar i no posar en valor qui som nosaltres. Sé que és un tema molt controvertit, aquest del llenguatge i la comunicació, molt criticat, perquè moltes vegades s'ha dit, escolta'm, sempre parlem així, o com comentava la regidora, sí, però és que parlem del masculí genèric, no? Benvinguts, no? Si ara dic benvinguts, doncs us teniu que trobar les dones també dintre del benvinguts, no? Però aquest benvinguts està invisibilitzant a les dones, per exemple. Entenc que si nosaltres estem compromesos i estem compromeses amb la igualtat, amb la no violència, amb la igualtat entre homes i dones,
hem d'apostar per un llenguatge i una comunicació també igualitària. Entenc que el llenguatge evoluciona i, al igual que nosaltres no parlem com el cantar del Mio Cid, com el Don Quijote, no parlem així, per què no incloure... Les dones abans estaven invisibilitzades, avui no ho estem. Per tant, abans podíem estar invisibilitzades, ara no ho estem. Per tant, el llenguatge ha d'evolucionar cap aquí. Estem aquí, per tant, benvinguts i benvingudes. També les dones. Moltes vegades, si el llenguatge evoluciona, tots els anglicismes són bons. Parlem tot és molt cool, anem al pàrquing, anem al burger. Per què l'anglicisme sí i per què el fer-nos visibles no? És una reflexió. Doncs si nosaltres som compromesos, igual que venen els anglicismes i ningú diu oi, si sempre hem parlat així, no? Ara t'està venint totes les paraules i les llengües angleses, no? I estem canviant el català i el castellà parlant amb llengües que no és la nostra pròpia llengua, ni català ni castellà, sinó anglès. Doncs per què no canviem pel nostre bé, pel bé de les dones, per no discriminar, per dir, ei, estem aquí. I entenc que si tu ets igualitària, també s'ha de mostrar en el llenguatge. I sí que és veritat que no ens han educat així, a mi tampoc m'han educat així, imagino a la meva mare o a la meva àvia, és complicat, perquè ens han educat a parlar d'una manera discriminatòria, d'una manera per invisibilitzar-nos-ho. Tot s'aprèn, no? Com deia en aquella, me'n recordo fa molts anys que hi havia un anunci de la Queta, que era aquella boca, no? De parla en català, no? I deia, doncs, equivoca't, però l'important és que ho intentis, no? Doncs aquí igual. L'important és, potser no en sé, però cursos com aquests, reflexions com aquestes, potser em fan canviar i començo a aprendre realment com utilitzar un llenguatge no sexista. Ara cada cop està, sí que és veritat que cada cop està, abans els polítics i les polítiques, tu veies un discurs i parlaven sempre en genèric masculí. Ara cada vegada això està canviant. De totes maneres, queda molt per canviar. El que comentàvem abans, l'únic que vull és que reflexionem al voltant d'això. Sí que és veritat que us diré una mica, mira, per utilitzar, si utilitzem això és millor per no utilitzar un llenguatge sexista. De totes maneres, el que vull és que comenceu a pensar com estem parlant, com utilitzem el nostre llenguatge, la nostra comunicació. Quan parlo de comunicació va més enllà del llenguatge escrit, perquè les imatges són molt importants. Els mitjans de comunicació, tot el que, ja veureu, he posat uns exemples, les imatges, el significat i el contingut d'aquestes imatges té un significat molt important i unes connotacions, de vegades molt bèsties, encara ara en el segle XXI, amb la televisió que estem veient ara. Per tant, és molt important de pensar-hi, de dir, què m'estan dient amb això? Que estem perpetuant rols, que estem perpetuant estereotips? Bé, anirem veient. Aviam si puc passar la imatge. En primer lloc, la llengua catalana i qualsevol altra llengua no és sexista ni discriminatòria per se, per ella mateixa. La llengua pot ser sexista i discriminatòria per com nosaltres la utilitzem, com nosaltres utilitzem i construïm aquest llenguatge. Per tant, l'ús que en fem, podem aprendre a no utilitzar un llenguatge discriminatori, sexista o androcèntric. Quan parlem d'androcentrisme, no vol dir res més que l'home està al centre de tot. És a dir, quan parlem amb el llenguatge tots són homes, no? L'home, el benvinguts, el tots. Intentem que no sigui tot al voltant de l'home i que les dones també estiguem aquí. Com comentava també la regidora abans, hi ha molt poca distància entre el que jo penso i el que jo parlo. Quan tu veus una persona, depèn de com parla, i és racista, de seguida ho veus. Mira aquell, el que sigui. Per què? Perquè el llenguatge va acompanyat, és una mica del meu cervell el que surt. Per tant, si jo crec en la igualtat, com comentava la Soraya, amb aquest compromís ferm que té EGIPCAT, que té l'entitat, que té l'administració, que tenim nosaltres mateixos, intentaré utilitzar aquest llenguatge i aquesta comunicació, o almenys ser conscient que sense voler-ho, perquè molt sovint estem utilitzant aquest llenguatge perquè ens han ensenyat així, però estem discriminant sense voler-ho. Per tant, comencem a veure, perdoneu, potser sí que estic sent, què puc fer per a no ser-ho?
Per què? Perquè a través d'aquest llenguatge puc discriminar, puc perpetuar estereotips i discriminacions. Quan parlo, ja ho sabeu, d'estereotips o discriminacions o els rols de gènere, les dones només poden fer això, els homes només poden fer allò, etc. Fixeu-vos, aquí us he posat 3 exemples d'una comunicació, això és del 2016, del Rio, us en recordeu, no? dels Jocs de Rio. Fixeu-vos els titulars que són de El Mundo o el Marca o Play Football, sobretot El Mundo Marca, que són mitjans de comunicació que venen un munt de diaris o de gent que ho veu. Fixeu-vos aquest al Marca que posa. Mide 1,70 m, 170 centímetros y pesa 98 kilos. Una portera sin complejos. Què vol dir una portera sin complejos? D'això, d'un home no ho dirien. Per què ha de tindre complexes? Perquè les dones hem de ser totes primes, sempre perfectes i hermoses? Això és una discriminació i està escrit. Està escrit per a que tothom ho veiem. L'altre, El Mundo. La lista de buenorras internacionales en los Juegos Olímpicos de Río. Què estan? Les estan deixant com res? Estem parlant d'unes deportistes d'elit, d'unes superdeportistes que els ha costat un munt d'hores de dedicació i que són grans atletes, i aquesta gent les està denigrant a la lista de buenorras. Això és una discriminació molt i molt bèstia. Fixeu-vos amb l'altre titular. Messi, Higuaín i una mujer. Candidatos al mejor gol del año d'Europa. És a dir, una mujer ni tan sols és interessant ni és important perquè digui com es diu, el seu nom i cognoms. Aquesta és una manera de comunicació discriminatòria totalment. I dius, no m'està faltant, aparentment, sembla que no m'està faltant el respecte, no m'està insultant, però sí que ho està fent i m'està discriminant i molt. Perquè aquesta gent està deixant per escrit el que pensen de què són les dones, què són els homes i quin valor té una dona i quin valor té un home. Això és el que tenim que començar quan llegim a veure aquests missatges, no? El llenguatge, el nostre llenguatge, tal com l'utilitzem, a vegades, en funció de si utilitzem el femení o el masculí, té una connotació o una altra. Fixeu-vos en aquests exemples que us he posat, no? És en castellà. Quan parlo d'una zorra o parlo d'un zorro, aquesta mujer és una zorra o este hombre és un zorro. No estem parlant de lo mateix. Quan parlem en masculí, és un zorro, estem parlant que és una persona astúcia, és un tio intel·ligent. En canvi, si parlem esta mujer és una zorra, no estem parlant d'astúcia. Estem parlant de quelcom bastant negatiu i denigrant per una dona. Un altre, fulano de tal. Quan parlem de fulano de tal, parlem d'algú sin identificar, no? Aquell, no? Fulano. Ara, si parlem d'una fulana, la connotació és negativa, totalment. Anem a parlar d'un altre. Mira, és un golfo, és un golfo. No sé què és un golfo. Perquè un golfo parlem que és un tio juerguista, no? Que li va a la marxa, que surt. Però si parlem d'una golfa? No, és el mateix. La connotació és bastant negativa. I anem a l'última. Mira, este es un cualquiera. Un don nadie, ¿no? Este es un cualquiera. Però, i una cualquiera? La connotació no és la mateixa i és negativa. El mateix que quan parlem, per exemple, i amb un llenguatge, perdoneu-me, bastant col·loquial, que, ostres, esto es un coñazo. Esto es un cunyàs. Femení. Què vol dir? Vaya mierda, parlant malament. En canvi, quan parlem, perdoneu-me per l'expressió, però són expressions que diem de forma col·loquial, és esto es la polla. Què vol dir? Que és la bomba. Fixeu-vos. I sempre el masculí és lo más. I en canvi, quan parlem del femení, de la forma femenina del llenguatge, és tot el contrari. És bastant negatiu.
quan parlem de llenguatge, del llenguatge, de les paraules, quan parlem que el llenguatge és sexista, el que comentàvem, quan només usem un gènere, que és el masculí, per parlar de les dues parts, dels dos sexes. És a dir, benvinguts. Benvinguts avui al curs. Benvinguts. Hi ha dones, hi ha homes. Però si jo parlo de benvinguts en masculí, durant molts d'anys les dones hem tingut que entendre que també hi érem a la sala. En canvi, si jo us digués en una sala plena d'homes i de dones, benvingudes, els homes dirien, ei, que jo també estic. Bueno, durant molts anys ens han dit benvinguts i les dones hem tingut que entendre que estem incloses. Doncs estem aquí, som visibles. Per tant, també volem que ens digueu. Fa un temps, fa uns anys, en el Parlament de Catalunya, per cridar l'atenció sobre aquest tema, un partit polític, en aquest cas la CUP, parlava, i parla encara moltes vegades, o Podemos, amb el femení. Per a què? Per a cridar l'atenció sobre això. I només parla en femení, perquè durant molts anys les dones hem estat no visibles, dient, bueno, també som nosaltres els benvinguts, o també som nosaltres el... Bueno, per què? Abans sí que estàvem només tancadetes a casa fa molts i molts anys, però ara estem a tot arreu, Ara arribem a tot arreu. Per tant, ara també volem estar al llenguatge. També estem aquí. Per tant, benvinguts i benvingudes i, a més, si voleu, benvingudes només. Com a mínim, benvinguts i benvingudes. Aquí estem. Fem-nos visibles, perquè allò que no es diu no existeix. Allò que no s'esmenta no existeix. I estem aquí. I hi ha una onada feminista d'uns anys cap aquí bastant important on moltes dones estem despertant i estem reivindicant el nostre lloc al món. I el nostre lloc també és el llenguatge. També volem estar visibles i presents en el llenguatge. És això, implica el que us dic, els regidors de l'Ajuntament. El sexisme, els benvinguts, el que parlava, és que aquí parlem dels regidors de l'Ajuntament durant molts anys. Per exemple, la Montse eren els regidors de l'Ajuntament. Encara hi ha molts ajuntaments que hi vaig, ho posa sala de regidors. Reus, ja m'imagino que no és així, però encara vaig a molts regidors. Dic, bueno, o un càrrec, jo encara sempre ho explico, vaig a un lloc que posa interventor, que és un càrrec bastant important d'un ajuntament, i posa el nom d'una dona a baix. Dic, ostres, com pot ser això? El sexisme de la llengua és això, invisibilitza a les dones. D'acord? I també, de vegades, el llenguatge sexista implica suposar que determinades professions, per exemple, només les exerceixen homes o dones. Les dones de la neteja. Com? Sí, és veritat, és una feina totalment feminitzada. Però si nosaltres només diem les dones de la neteja, sembla que només les dones puguem fer aquesta feina. Per què no parlem del personal de neteja, per exemple, O sembla les infermeres. Durant molts anys ha sigut també una feina molt feminitzada, El metge i les infermeres. Bueno, quin contingut, què estem dient en tot això? És reflexionar sobre el que estem dient en tot això i sobretot de l'ocultació de la forma femenina, del gènere femení, quan nosaltres parlem. Quan tu arribes a qualsevol municipi de Catalunya, és benvinguts. Ostres, us costaria molt dir us donem la benvinguda? Ni tan sols que els benvinguts i benvingudes, amb us donem la benvinguda, cabríem tots i totes, Doncs, bueno, és sobre això. I això està ple. I fins i tot, moltes administracions, Penso que és molt important el que estem dient a nivell individual, que reflexionem de com parlem cadascú de nosaltres, però també com a entitat, com a GIPCAT, quines imatges, quan jo faig un projecte, una activitat, un taller, les imatges són sexistes, El que jo estic posant, mirem-ho,
les administracions públiques, importantíssim, no? Perquè, a més, tenen l'obligació de fomentar aquesta igualtat entre homes i dones. Crec que a tots els nivells, no? Tant individual a la meva vida quotidiana, perquè si jo soc pro-igualtat, també intento que el meu llenguatge sigui pro-igualtat. No? Fixeu-vos, missatges institucionals. Aquest és de la Policia Nacional i de Mossos. La Policia Nacional. Si te robo un beso no es delito. Feliz San Valentín. Perdona? Estem parlant d'assetjament. Que la Policia Nacional... Si te robo un beso no es delito, però què m'estàs explicant? Contingut de llenguatge, més enllà de si utilitzem un femení o el masculí genèric. Més enllà, fixeu-vos com es construeix aquesta frase. Però que la policia em digui si te robo un beso no es delito, perdona, és que m'està assetjant. Com que si me robo? Si jo no vull que em faci un petó com a dona. Parlem-ne, no? Policia Nacional. Això és del 2016. Mossos d'Esquadra, Generalitat de Catalunya. Si vas sola, no passis per carrers solitaris i esquiva persones que no t'inspirin confiança. Evita posar-te en risc. Perdona? Que sóc jo? O sou vosaltres els que teniu que vigilar que maleantes, no? I que agressors. Jo per què? Em deien, els carrers són nostres. Per què sóc jo la que tinc que anar amb por? Per què tu, que tens l'obligació de fomentar aquesta igualtat, m'estàs dient no, perquè hi ha personatges que s'estan agredint a les dones. I sóc jo la que m'he d'amagar? O sigui, el llenguatge, la comunicació, en aquest cas parlo del contingut, parlem del llenguatge, de construïm del gènere, parlem de les imatges, però també parlem de com construïm, de quin és el contingut d'aquesta comunicació. I fixeu-vos que encara queda molt per caminar, perquè fins i tot cossos de seguretat, que són institucionals, anem, no fa molt, amb aquests missatges. Bé, aquestes són, quan parlem de recomanacions del llenguatge, per intentar no fer el gènere masculí només, també a vegades diuen, doncs parlem amb un genèric, com això que us deia, a més de benvinguts o benvingudes, que podem dir benvinguts i benvingudes, fem l'home i fem la dona, fem el masculí i fem el femení, també podríem parlar de genèrics. A més de parlar dels treballadors, si som treballadors i treballadores, doncs potser podríem parlar de la plantilla, o si parlem dels empresaris, podem parlar de l'empresariat. Hi ha paraules que ens poden englobar a homes i dones. Per tant, podem utilitzar-les. Quan parlem tots els homes, home, és que tots els homes i les dones què? Home, no facis això. Jo encara tinc una nena i quan dic home, encara me surt això i em surt la meva petita d'11 anys que està mirant el feminisme des de fa molts anys i diu, que sóc una dona, Em dir, comencem a fer aquest clic. Llavors, hi ha moltes professions o moltes maneres de dir les coses que ens poden ajudar. I sobretot també com a entitats, si ho posem per escrit, com una entitat encara és un compromís més reforçat que surt a tot arreu. Nosaltres, mira, si diem alguna paraula o parlem amb algú, a poc podem anar canviant, però si ho deixes per escrit encara la cosa se complica més. Aquí només us he posat uns petits exemples que, com sempre, us ho deixaré a disposició i estarà gravat aquesta petita presentació. Doncs, què podem fer? Aquí 4 recomanacions en el tema del llenguatge. El que parlava, no ocultem a la dona, no utilitzem aquest masculí genèric, si hi ha dones, perquè si només són homes, benvinguts, o si només hi ha dones, benvingudes, però si hi ha homes i hi ha dones, doncs o parlem amb el masculí i el femení o utilitzem algunes paraules genèriques que engloben els dos, com per exemple, a més de ciutadans, podríem dir ciutadania. De vegades és tan fàcil com no utilitzar uns pronoms que són innecessaris, com aquí dalt. Doncs, en comptes de ells volen promoure la igualtat, amb el volen promoure la igualtat, és tan fàcil com això. De vegades, molta gent diu, és que escriure en llenguatge sexista vol dir ple de barres. No, perdoneu, si tu comences a ficar ple de barres és que no estàs utilitzant bé el llenguatge.
Hi ha moltes maneres d'utilitzar bé el llenguatge que no vol dir planar-lo o d'una arroba, no? Que moltes vegades fiquem l'arroba. Evitar anomenar moltes vegades la dona com el complement de l'home, no? Els convidats i les seves dones, bueno, les persones convidades, no? Perquè si no és que sembla que sigui ells i que l'acompanya, no? Bueno, com el gos, no sé. Doncs intentar, no sé, el complement. I de vegades també evitar posar estereotips que posen valors distints a dones i homes, no? L'home valent, la dona indecisa, bueno, l'home valent, però la dona també pot ser valenta. No? El que passa és que moltes vegades els contes infantils han fet molt mal, no? Amb aquests estereotips que tenim. Els homes són valents o no. Les dones són valentes o no. Vull dir, depèn. De dones n'hi ha de molt tipus i d'homes n'hi ha de molt tipus també. Ara us posaré també altres imatges i continguts també força discriminatoris. Fixeu-vos aquesta, que era d'un centre, no recordo, de la ciutat, que era Viva la Fèria de l'Hogar, no? I Viva la Fèria de l'Hogar, i fixeu-vos que hi ha només una dona, que és com, a més, és com, bueno, és la princesa perquè és la seva fèria. Quan tu poses això, què estàs dient? Que la cosa de la llar només és per a dones. Doncs amb les imatges has d'anar molt, molt en compte. Potser si poséssim un home o una dona, la cosa canviaria. Fixeu-vos aquest anunci. Aquest anunci es va tindre que retirar. Aquest anunci és de Dolce & Gabbana i el que està implicant és una violació en grup. No és res més que això. Todo muy cool. Todos con cuerpos perfectos, però és una violació. Van haver moltes entitats feministes que ho van denunciar. Una vegada va sortir aquest anunci i el van tindre que retirar. Fixeu-vos, és una fotografia, però tot el que implica aquesta fotografia. Doncs, bueno. I aquestes dos últimes. Fixeu-vos, aquest de MediaMarkt. Verás las mejores delanteras del mundo. Bueno, la cosificació del cos de la dona. Ens venen com si fossin un tros de vedella. Mira, esta es la mejor parte. Mira, faig broma, però no és de broma. Vull dir, bueno, llavors hem d'anar en compte amb el que fem, no? O l'altre, el Perlant. Un tipus, cada tipus de producte té un tipus de dona. Però només de dona. Això nosaltres ja ho sabeu. Bueno, doncs llenguatge, imatges, hi ha molt per dir. Amb una sola imatge tot el que pot implicar de discriminació i de perpetuar tot això, perquè al final totes aquestes desigualtats són les bases per a que passin coses com les que has comentat al principi, Soraya. O sigui, tota aquesta desigualtat, en el seu màxim extrem, arriben a on poden arribar. Per tant, hem de començar a veure que totes les coses quotidianes valen i hem d'educar nosaltres mateixos, però als nostres nens i a les nostres nenes en un món diferent. Perquè després poden tindre conceptes molt erronis del que és una dona i del que és un home, no? Un altre. Aquest era no sé, també era d'un desodorant. Fixeu-vos, cambio mi complejidad por una mente simple. Vull dir, les dones com que són tan complicades i els homes són tontos. Són una mente simple. A més, ensenyo tota la meva davantera per vendre-ho. Un altre cop, el tros de llom. Per vendre. Ostres. I això ho tenim així. I ho sabeu. I ven encara. I ven. No? I ja finalment hi ha hagut un debat intens aquests dies, sobretot a la xarxa, pel tema, no sé si ho haveu sentit, d'un banyador de nenes de 6 i 7 anys con relleno. Clar, estem parlant d'hipersexualitzar les nenes. Una nena de 6 anys ha d'anar amb relleno? Els pits? Per què? Ja tindran temps de créixer, no? Però no cal. No cal. I aquí al costat veieu aquest és de Mataró Park, és d'un centre comercial on hi ha una nena, perquè és una nena de, no sé si tenia 11 o 12 anys, bueno,
amb un cos, no? Des del meu punt de vista, hipersexualitzada. No? Per què tot això? Bueno, comencem És necessari tot això? És a dir, les dones han d'anar cap aquí? Per què? Bueno, és tot un... Per tant, en les imatges també hem de tindre cura, no només en el llenguatge. És a dir, intentem evitar presentar les dones d'una manera discriminatòria, no? Com un tros de carn. Evitem una posició jeràrquica, com a l'anunci de Dolce & Gabbana, jo estic a l'home estic i tu estàs aquí baix, no? I a més era com una mena de violació. Evitem cosificar, quan parlem cosificar el cos de la dona i hipersexualitzar és això, cosificar. Doncs només ensenyo el tros que vull, el tros de carn, i a més com a objeto de deseo. Ben, és un objeto de deseo i prou, no som res més que això, som molt més que tot això. Intentem els estereotips de gènere, el que parlàvem, les dones a les tasques de la llar, el del perlant. Per què? És veritat que si ara veiem la tele ja hi ha molt, està evolucionant, hi ha molts anuncis, per exemple, de detergents que ja surten, homes, que estan amb el tema aquest. Per què? Perquè estem canviant, però encara hi ha moltes històries així. O també els tòpics amb persones d'altres països, també encara. Amb això dels tòpics d'altres països, fins i tot estem arribant a extrems que no sé si us vau assabentar, però la pel·lícula aquesta de Lo que el viento se llevó, que és superconeguda, de fa molts anys, fins i tot hi havia algunes plataformes, no sé si era Netflix o no sé quina plataforma, que fins i tot la volia censurar perquè per quin era el paper que jugava la seva criada. La criada de la protagonista, que és una dona de color, és una dona negra, i com que era la criada i pensaven que allà ho estaven com... que aquesta pel·lícula era com tot correcte i tot bo, i que estaven al tema de... sobretot de la relació de jerarquia i subordinació i d'esclavisme d'aquella època, com naturalitzant-lo i fent que no passi res. Al finalment no l'han censurat, però sí que és veritat que ara el que fan és quan tu veus aquesta pel·lícula posen allà uns subtítols on diuen que ha canviat molt, ha evolucionat la societat en aquest sentit. Estem en això. Hem d'intentar també en el tema de les imatges que sí, que no totes les dones i tots els homes tenemos estos cuerpos de Dolce & Gabbana, que esto no és lo habitual. També intentar que les imatges mostrin la diversitat. A més, no tots ni totes són blanques, con ojos azules, rubias, ni ells. Per tant, intentar tota la diversitat i tota la diversitat de cossos com una cosa normal i corrent que és com la societat. I també la diversitat que hi ha i el tipus de famílies diverses que tenim. No sé com vaig a temps, potser una mica massa i tot. Jo l'únic que volia sobre això ha sigut una mica breu, però és que poguéssim reflexionar al voltant que encara ara tenim aquest llenguatge, aquesta comunicació discriminatòria. I veiem el que nosaltres mateixes fem i com parlem, i a partir d'aquí potser tot ho fem bé o ja ens està bé o creiem que hem de ser una mica més pro igualtat. Moltes gràcies, com sempre, a GICAT per donar-me aquesta oportunitat per expressar i pel vostre compromís per la igualtat i en contra de les violències masclistes. I, fins la propera. Gràcies. Gràcies, Vanessa. M'agrada molt el teu discurs, perquè sempre parlaves de anem a reflexionar, anem a pensar, anem a donar un canvi, i sobretot també que parlaves molt de la igualtat, perquè és el que volem, una igualtat. Les dones no volem ser millor que els homes o que ens tracten d'una forma especial o de diferent, no. Volem que sigui un tracte igual, d'igualtat. Has comentat una cosa molt important sobre els estereotipos, els anuncis o així. Inclús des dels anuncis de Disney, i se veu molt, o els cuentos que n'hi ha infantils i així, per exemple, està La Bella i la Bèstia. Per què s'ha d'enamorar d'una persona que l'ha raptat, que l'ha tingut, que se l'ha portat a la força, que la tenia tancada, que no la deixava sortir, que l'ha apartat de la seva família. I se veu algo molt bonic i molt romàntic. Està la pel·lícula que va ser
lo de 3 metros sobre el cielo. Com se pot enamorar d'una persona que ni ofici ni benefici, que era una persona delinqüent, una persona que la primera paraula que li va dir va ser fea, després li va donar una galtada i inclús després va anar a buscar-la quan estava reassent la seva vida així, i se veu tot molt bonic, no? I això tenim que tindre una altra visió. I això també m'agrada de dir, no, sabem el que tenim que fer, visibilitzar, no? I m'agradaria també donar la paraula a Carmeta, quan parlem de dones empoderades, la seva experiència com a dona gitana i alhora com a persona de la junta directiva de la GIPCAT, veus que les dones i joves d'avui en dia tenen una idea o alguns objectius diferents? Hola, bones. De nou. Home, el temps passat, el temps d'ara ha canviat molt i la mentalitat també ha canviat molt. Això està clar. I les dones d'avui en dia han evolucionat molt, tenen uns altres pensaments, tenen uns altres objectius, estudien i per això no vol dir que tinguis que deixar de ser gitana, això està clar. Pots estudiar, pots arribar a la universitat, pots arribar a la política sense deixar de ser gitana, sense deixar de perdre els teus costums, però cada vegada en el món gitano les dones tenen més nom i cada vegada estan més empoderades. I una cosa no treu una altra. A mi personalment m'agrada molt quan fem alguns tallers o alguna manifestació o el que sigui i veig persones, per exemple, com a David, que està en la nostra xerrada, de dir per què només les dones hem de parlar de la igualtat? Per què només les dones hem de lluitar contra això? I per què només les dones hem de fer les xerrades, hem de fer els discurs? Per què no estan els homes també, no? I d'aquí també agrair a David que està aquí en nosaltres i també de la GIPCAT, la veritat que lluitem molt sobretot per això, per la igualtat, no? Que no volem ser més que els homes, ni els homes que siguin menys que nosaltres. Jo sempre he participat en les marxes que es fan, el 8 de març, no? Jo participo i el meu cartell sempre diu el mateix, no? N'hi ha homes que també li dol quan humillen, quan maltracten, quan violen a una dona, no? Que això no és una lluita d'homes contra dones o de dones contra homes. Ha de ser una lluita de persones bones contra persones dolentes. Molt bé. Soraya, aquí tens perdoneu, però és que jo crec que dones amb el clavo de tot això. Durant molts anys, totes les polítiques de gènere eren nosaltres i estaven orientades només a les dones. Però nosaltres podem canviar, però si l'altre 50% de la població no canvia, no podem fer res. I jo penso també el que dius tu, per mi és qüestió d'ideologia, no és qüestió de sexe. Hi ha homes molt igualitaris i també dones, malauradament, molt masclistes encara. Per tant, és un tema d'ideologia. I quan més homes estiguin i remin conjuntament, perquè jo penso que és una cosa que hem de remar plegats, homes i dones, en la mateixa direcció, en la igualtat, en tindre els mateixos drets uns i les altres. Vull dir, perquè ells també han tingut pocs drets amb el tema emocional, amb molts temes també han estat molt castrats, molt. Per tant, ells també tenen dret a tota aquesta part que ens han dit femenina, totes les emocions que no, els homes no lloren, no? O sigui, també ploren, són persones, no? I igualtat d'oportunitats per a tots. I, per tant, ells han d'estar molt presents aquí. I estaria molt bé també en la propera que també fos un home el que tingués la paraula en aquest aspecte. I és el que parlem, que les dones i els homes no s'agracem de les mans. I hem de dir, lluitem per això i trenquem tot i no... Si fas algun comentari que generalitza, que discrimina, que humilla o que és racista, no fer la risa també, no fer el comentari com jo no dic, passa, no, aquest comentari no està bé, està fora de lloc, no? I de parlar. Està clar que les dones han patit molt, hi ha molta violència, ara la violència vicària que pateixen els nens també, però també n'hi ha dones que també ho fan, que utilitzen els seus fills també, si no estàs amb mi, no vas als fills, no sé qui també utilitza, no? I també crec que hauria d'haver una llei que apliquen i que sàpiguen que aquests nens no estan tots sols, que sàpiguen on han de ficar, que sàpiguen on han d'anar, donar un suport, no? De
si vols aportar alguna coseta. Bé, a mi m'agradaria llançar una pregunta a l'aire, a veure si podríem treure una miqueta de debat, perquè jo penso que és la part interessant, no, d'aquesta llei que realitzem, i és que vosaltres creieu que les dones gitanes estan doblement discriminades pel fet de ser dona i ser gitana? Si vols... Home. Carmeta, si vols. Soraya, no sé si sóc jo, però no et sento massa bé, eh? No se sent bé, eh? No, me sento... Te sento molt fluixa. No, amb Sí, interferència. exacte. Val. Pues, Carmeta, si vols respondre la pregunta de David. Me sents? Ara sí que te sento una miqueta millor. Sí, Sí. una miqueta millor. A veure, el que tu dius, sí. En part sí, en part no, perquè és el que diem avui en dia, s'ha modernitzat tot, diguem-ho així. Però sí, perquè s'espera, al ser gitana, s'espera més que d'una dona paia, diguem. Però que una dona gitana que se vol modernitzar, que vol estudiar, que vol anar a la universitat, que vol treure's la carrera, que a més ha de seguir portant la casa. Perquè a l'home ajuda, però amb el món de la dona gitana costa una miqueta. Encara estem que s'ajuden més, que compartim més. No és que es tinguin que ajudar, tenen que compartir les coses. Ajudar no és la paraula, és compartir. I encara estem a millors. I llavors, el que dius tu, ser dones gitanes i ser empoderades i estudiar i treballar, doncs encara s'espera més de nosaltres. Jo també penso com la Carmeta, també des de l'altre enfoc, no des de la comunitat gitana, sinó des de fora, jo sí que penso que estan doblement discriminades per ser dona i per ser gitana, perquè durant molt de temps la connotació de dona gitana era, per exemple, dona que no estudiava, el que comentaves tu, que es dedicava a la casa. Llavors, les dones que estan pujant, i estan pujant moltes ara, moltes dones gitanes que estudien, que estan en la seva carrera, doncs tenen més dificultats, moltes vegades, perquè tenen aquestes connotacions de que són les primeres. I quan tu ets la pionera en alguna cosa és més dur. Després els que venen estan obrint camí, no? Després els que venen ja els hi serà més fàcil. Però sí, jo penso que encara hi ha aquesta doble discriminació. Les dones estan discriminades, però encara hi ha aquesta doble, de vegades hi han estat triples discriminacions. Perquè si ets dona, per exemple, una dona gitana, i si a més tens alguna discapacitat, doncs encara és molt complicat, perquè el tema de la diversitat funcional, més ben dit, si tens una diversitat diversa funcionalment, doncs, ostres, si vas en cadira de rodes, doncs encara costa més. Costa per una dona que no gitana, doncs també, hi ha la doble, doncs encara triple discriminació, I si encara afegint, fins i tot que tens una orientació sexual no heterosexual, fica-li. I quantes més discriminacions és més difícil. Afegits. Molt bé, són afegits. Són No és afegits. el mateix. La nostra... Bueno, jo tinc 45, faré 45 anys comparar-me amb la Soraya. Ella ho té ara molt més fàcil que jo amb el temps davant. Molt més. I molt per ells, Molt bé. Cada vegada va més. Cada vegada va més i ja millor. I nosaltres intentarem que els que vinguin detrás els tinguin el camí encara una mica. Clar que sí. A poc és anar avançant i anar aconseguint-ho. I esforçant-se. Crec que com a gitana tens... I no per això és el que dic. I no per això has de deixar de ser gitana, perquè la ment antiga es deien és que una dona gitana que estudi i que treballi fora, que abans una dona gitana no podia treballar, perquè no estava ben vist per l'home i se tenia que anar fora a treballar. Però avui en dia, que és més normal i que no passa res, jo treballo des de fa... Sempre he treballat. I ara fa 4 anys que em dedico estic amb el projecte Vitamina, i que és un projecte de lideratge ètic, com ha dit la Soraya, i cada vegada aprenem més, perquè nosaltres també aprenem dels nens i de tothom. La qüestió és aprendre uns dels altres. I a base d'anar fent, vas aconseguint coses i ells tenen el camí més fàcil avui en dia. I la qüestió és que la família els apoyi en tot moment. Molt bé, Carmeta. A mi m'agradaria comentar-vos també una altra coseta, que què en penseu que des dels mitjans de comunicació com es pot combatre amb aquest llenguatge no discriminatori? És a dir, per quins mitjans o quins mètodes podríem començar a treballar amb
amb aquests temes, perquè penso que inconscientment els mitjans de comunicació és el que parlaves tu abans, no, Vanessa, que inconscientment apliquen aquest llenguatge discriminatori i per on hauríem de començar, no? Què en creieu? Què n'opineu? Això crec que pot ser, no? Sí, bueno, ara hi ha una llei d'igualtat, hi ha una llei d'igualtat catalana i espanyola. L'espanyola és del 2007, vull dir que fa molts anys i mireu com estem. I la catalana és del 2015. I hi ha un apartat que és específic pels mitjans de comunicació. És a dir, formalment, el que es diu, formalment, ja ho tenim cobert. És a dir, tenim normes aquí a Catalunya i també a Espanya que ja diuen no pots discriminar i els mitjans de comunicació no poden fer el que fan molts, no? Però la realitat, el que és no formal, és que encara no la tenim, com és evident. Llavors, tindrien que seguir la normativa i després hi ha protocols i guies. Hi ha moltes guies que fan, per exemple, aquí a Catalunya tenim l'Observatori de Mitjans de Comunicació, on fan unes guies on es diu què he de fer jo amb el contingut per a que no ser discriminatori i més enllà del gènere, com he comentat abans, per no ser discriminatori amb altres col·lectius en temes de diversitat funcional, de col·lectius més vulnerables, com hem de tractar les notícies amb dones víctimes de violències masclistes, com hem de tractar aquestes notícies, no? De fer-ho. O sigui, ja existeix. El que passa és que, ostres, potser des de l'administració a vegades, si no ho compleixes, els tindrien que sancionar, perquè a vegades la gent, depèn quina ideologia té aquell mitjà de comunicació, és més fàcil o més difícil que ho apliquin, no? Ja ho sabeu, que de partits polítics hi ha, no? I ja sabeu el que defensa un o el que defensa un altre, o qui és més pro-igualtat, i hi ha gent que no. Per tant, depèn quin mitjà de comunicació té molt tacte i depèn quin no. I després hi ha la publicitat, que això ja és capital privat. El que passa és que, igual que prohibeixen algunes coses, també alguns anuncis tindrien que dir, escolteu, o algunes pel·lícules, perquè Déu-n'hi-do. Sí, és el que deia la Soraya. Com pot ser que la pel·lícula de La Bella i la Bèstia, però clar, als 7 dibuixos no ho fa pensar, però sí, l'ha raptat i a més que la rapta s'ha de que enamorar d'ell i tot acaba molt bé. No. Sí, però són dibuixos que veuen els nostres nens i nenes i que pensen que això és lo normal. Per això ara sí, I el que és correcte. Clar. I clar. Ho volen fer normal, però no és normal. Gent se fiquen en l'adolescència, veuen potser molt pareguts a lo que estan veient i se pensen que és romàntic, això. Clar. Realment és el contrari. Clar. Però estan ensenyant des de petits que estan veient. Per això crec que és molt important que nosaltres, per exemple, reeduquem, no? Perquè a vegades hi ha persones que s'han criat d'una certa manera o han vist alguna cosa, s'han criat el llenguatge, les comunicacions, no? I tenen que reeducar, no? Aquesta persona de dir el que saps o el que estàs acostumat no sempre és el correcte, no sempre és així. Aquesta és la paraula. Jo, per exemple, com a monitora o directora de lleure, el que fem també molt és reeducar en activitats educatives, no? I ensenyar-los que el que està acostumat a veure no sempre és el correcte. Llavors, reeduques. Però la meva pregunta és, per què en comptes de reeducar no eduquen? Perquè, per exemple, està també en l'ESO, són adolescents, no? I crec que també, què penseu que s'hauria d'haver alguna assignatura, per exemple, d'igualtat, que s'ensenyi ja des de joves, o a detectar possibles persones maltractadores. N'hi ha una docent que dona classes també virtuals, a nosaltres ens han donat com a docents i personal tècnics de joventut, i van ensenyant les escales d'una relació tòxica, d'un possible maltractador, que primer n'hi ha l'escaló que te va allunyant dels teus hobbiis, què passa? Que fins que no hi ha un maltractament físic, això no ho veuen com un maltracte. I ho és. No hi ha una violació, Ho és. una agressió sexual. I aquí és el problema, que s'esperen pujar escalons fins que arribes als dos. Per què no ha passat abans? Perquè abans no has dit que no. El maltractament físic arriba quan dius no, això no. Llavors és quan arriba. I per això crec que seria molt important també en instituts, en xerrades o coses, també alguna assignatura, alguna tutoria, algo sobre la igualtat. Què penseu sobre això?
Sí, jo penso que més enllà d'una assignatura, que tot el que ensenyen tindria, el que parlem, es diu coeducació, que ja tot tingués en compte aquesta perspectiva de gènere. És a dir, que quan ensenyin la història, durant molts anys només ens han ensenyat els homes importants i no hi havia dones als llibres de text. Hi havia moltes dones. Per tant, si jo no sé que hi ha dones importants, em pensaré que els importants sempre són els homes, d'alguna manera. Llavors penso que ha d'estar tot des d'aquesta perspectiva, perquè jo, per exemple, tinc amics i amigues que són mestres d'escola i que em diuen, és que a mi no m'ensenyen això. Llavors, com li han de transmetre als meus fills i filles si no en saben? No? Clar. Doncs comencem perquè els mestres sàpiguen d'això, perquè després han d'educar amb aquestes condicions igualitàries als nens i a les nenes. Jo, per exemple, he fet classes a instituts i a escoles i que hi havia mestres que em deien unes coses que jo deia, no, em deien, per exemple, no, nosaltres no, això, no ho sé, els moros. Dic, escolta'm, tu saps el masclisme que hi ha a casa nostra? No te'n vagis tan lluny. Saps? Vull dir, aquest poble musulmà també, però és que tu també. Vull dir, és que tot està impregnat. Hi ha moltes coses que encara les dones no podem i els homes no està ben vist. No? Per tant, quan parlem del tema de la igualtat, parlem de que és igual ser home, és igual ser dona, que tinguem les mateixes oportunitats per fer el que volem ser. Homes i dones, ja està. Des de la nostra llibertat, jo puc ser valenta o no. Bueno, i ell, David, pot ser valent o no, no té per què ser valent. Molts homes han agafat veritables depressions perquè no han pogut mostrar que són sensibles. Perquè moltes vegades la sensibilitat és maricón. Si t'ho dic. Doncs no. Per què? No té res a veure l'orientació sexual amb la meva manera de ser. Jo puc ser sensible i puc ser un home. I jo puc ser no sensible i ser una dona. No passa res. Llavors no? Sempre dic que són corsers que ens fiquen amb uns i els altres. I si tu encaixes al corser, doncs bé. Però si no encaixes, hosti, que malament ho passarem tota la vida, perquè se suposa que jo tinc que ser així i no ho soc. Molt bé. I un corser oprimeix. I si estàs oprimit, no treuràs mai. Seràs un infeliç tota la vida o una infeliç tota la vida, perquè pensaràs que jo he de ser així i per què jo no ho soc? Doncs bueno, perquè tu ets d'una altra manera i no passa res. No? Doncs bueno, aquesta és la cosa, una mica en tot. El punt que nos tenim que quedar d'aquests corsets que ens fiquen, anar desatant, anar per a quitar-nos de damunt, i aquelles persones que veiem que li costen una mica o que necessiten ajuda, doncs ajudar-li en tot el que sigui possible. Des de la LIPCAT ja hem dit que estem compromesos en totes les igualtats i que rebutgem qualsevol violència. I volíem acabar això. Si David vols aportar alguna cosa, si no, donaríem per finalitzada la xerrada. Bé, a mi m'agradaria fer una última aportació i és en el tema de l'esport, perquè la veritat és que em toca de ple. Jo me n'encarrego d'un equip de futbol, d'una secció de futbol sala i també estic d'entrenador. I tenim proves que en l'esport és el primer exemple que s'ha damnificat molt a les noies, perquè fins ara el futbol femení pràcticament no era visible i ara potser gràcies al Barça de futbol, que ha fet una campanya excel·lent, potser se li dona aquest puntet de visibilitat que necessitava aquesta empenya, perquè moltes de les noies que jo conec, per exemple, que volien jugar a futbol, se'ls deia no, tu si vols jugar a futbol, que sembles un home, m'entens? Ara sembla ser que amb aquest sentit l'esport i el futbol, en concret, que és el que sé jo, s'ha donat aquest passet endavant perquè les noies que vulguin jugar a futbol no tinguin cap mena de complex a l'hora de ficar-se unes botes i poder jugar sense ser discriminada pels homes i de dir, ostres, que machorro, m'entens? Vull dir que es veu, que tu vas als camps de futbol i està ple d'aquest llenguatge discriminatori. Penso que estem fent un passet endavant amb l'esport i amb el futbol i que això no pari. Sí, totalment d'acord. Vaig sentir l'altre dia que estarien federades, no? Pot ser això? Sí. No, el Barça de futbol femení ho ha guanyat tot. La Copa d'Europa, la Lliga, vull dir, han fet una campanya espectacular. Molt bé. Sempre que n'hi ha homes bons al deport, està igual, no? Encara que es veuen més els homes, però que n'hi ha dones també en el deport, sobretot en futbol, no? També.
haurien de cobrar el mateix i que s'esforcen el mateix i que són tots molt bons. Que hi ha Molt de en tot, no? I s'ha de donar la visibilitat que es toca a cadascun i sobretot això, no fer estereotips, no? De sobre com ha dit David, no? De si jugues a futbol és un machote, no? M'agradaven molt les nines, o pues, m'agradava el futbol, a la canica, als motors, les peonces, o a saltar a corda, i potser sí, no? És això, doncs no, has de jugar... Doncs no, els joguets són de tots, són dels nens. Depèn de... Molt bé. Sí, senyor. Si a un nen li agrada la cuina, què? Per això ja no pot jugar? Potser serà un gran cuiner. Serà un Masterchef i què? Els millors cuiners són homes. Sí. Bueno, els més visibilitzats. Bueno, Els més visibilitzats. Bueno, pues agrair-vos molt aquesta xerrada. De veritat he disfrutat molt. Espero que sigui la primera de moltes. Donem visibilitat a tot i torno a dir que estem tolerància zero. Zero. De violències i que moltes gràcies, molt agraïda i gràcies a totes les persones que ens estan veient també. Molt bé, Gràcies. gràcies. Molt bé. Una abraçada. Vinga, adéu, vagi bé. La propera. Gràcies. Adéu. Adéu.